Centres de recerca com aquest, que treballa amb robots que identifiquen els moviments de les persones i interactuen. Empreses que dissenyen, entre d'altres, sistemes d'estalvi i eficiència energètica, imprescindibles per compensar l'apagada nuclear posterior a la crisi de Fukushima. La zona de Kyoto és un bon exemple de com la indústria japonesa avança en la tecnificació de la societat, un dels molts aspectes que defineixen una Smart City. I és a Kyoto on, per primer cop, l'Smart City World Congress de Barcelona ha coorganitzat una trobada a l'estranger, més enllà de la cita anual a la capital catalana. Estem exportant un model, són capaços de fer i arribar a mercats i a moure ciutats i empreses a un nivell molt global, no només en Barcelona. I això creiem que és importantíssim. Es consolida, no? I a partir d'aquí doncs, hi ha un creixement en tota l'activitat de la xarxa Smart Cities. Ja hi ha diversos esdeveniments programats pels propers anys per tot el món, sempre liderats des de Barcelona, no? Però amb aquest objectiu d'aconseguir una practicitat. La practicitat consisteix a fer que el debat no es quedi en l'àmbit teòric i que el Congrés no sigui només un aparador de noves tecnologies. Cada cop són més els que creuen que calen solucions pràctiques que millorin la vida de la població urbana i que facin les ciutats més inclusives. Amb previsions com que l'any 2050 un 75% de la població mundial viurà en ciutats, és urgent pensar en solucions per fer-les més habitables. I és per això que el fet que Barcelona sigui ja un referent d'aquest debat emocionant té una especial importància. Sergi Vicente, TV3, Kyoto.